para una sana dieta mediterránea. Señor presidente, me imagino que gracias a la Fundación Independiente, también a la Comisión Nacional de Horarios Españoles, poco a poco estamos en la empresa de Internet por excelencia Google, en la que sus trabajadores trabajan de una forma cordialísima con sus jefes y no tienen valen res aquestes meravelles. No. Pues les haurem de llançar. Les trenquen totes, mira. Les desfan. I ja estàs, tu. Ah, jo pensava que ja estaves.
Hola, bon dia. Hola, què tal? Bon dia. Endavant, què tal? Què fem? Mira. Recordaves o no? Ara sí que me'n recordo. Sí? Sí, home, i tant. Ara sí, ara sí. Quan em vas trucar, jo ja em vaig pensar que eres el germà de... De Lluís, que treballa a Barcelona. Clar. Jo primer, després vaig estar pensant, dic, hosti, serà ell o no serà ell? Sí, bueno, jo tinc clar, molt vist, però com que sou molt a Barcelona, doncs... No ens veiem. I a l'hora de buscar el Ricard em va dir, ei, per això que vols, vés a veure el Pere Lluís, que segur que funciona. Molt bé. Bueno, què? T'expliquem el que necessitem? Sí, a veure. És una mica complicat, saps? És una mica complicat, és per un regal. Un clàssic, o sigui, paisatge. Sí, perquè són gent... Són gent, home, la ràdio dels 80, té que ser, són que tenen un pis bastant clàssic. Sí. Jo us ensenyo. Vale. Més Montserrat, no? Un tema de Montserrat. Un tema de Montserrat, sí, bueno, que també, també és proper, però... És proper, però clar, falta que la gent acabi de fer el pes, no? M'entens? Jo em sembla que potser no... Aquest és molt concret i no els agradaria tant. Va, una cosa completament diferent. La neu. Això sí que és diferent completament. Sí. També els agradava. Ells tenen un apartament, de fet. També els agradava, tenen un apartament, no sé on el tenen. No sé, per allà a la Molina, per allà a la Molina, no sé, a Cerdanya. Que és Penedès? És Penedès, esclar, no és Vilafranca. Però és per la rodalia, no? Aquest nervós, això. No. Això és la carretera de la Bleda. Això és l'Angma. Ah, l'Angma, la fàbrica. Saps la fàbrica de l'Angma? L'alumini. És minimalista, no? És tot... Saps què passa? Que no hi ha quasi res. No hi ha res. No hi ha quasi res. Molt maco, eh? Només té una profunditat i quatre cosetes insinuades que et donen el que és. Aquest podria estar bé, eh? Aquest podria estar bé, encara que no sé, però... Perquè hi ha una altra idea, Rosa. Sèries de quadres. Sí. A vegades, allò, donar tres motius, però que pugui ser com una sèrie petita de quadres, també pot estar bé, no? Fas un grup. Sí. I llavors ho pots fer de tres, de quatre, de sis, vull dir... De fet, és Penedès tot, no? També? Tot és Penedès. Quasi, si s'hi fixeu, molts són... Són quasi ben bé del mateix lloc, el que passa és clar, amb diferents hores del dia. Diferents moments, diferent llum. Llavors, esclar, diferent cel. La cosa canvia total, saps? Clar. Veus, mira, un altre. Sí, no, uf, però tot això... Ves? Bueno, ja ho veig, sí. Veus? Passa que no sé jo, en aquest cas, No et cava de... Home, no, allò... No et cava d'agradar. Rosa, però... Som tres germans, no? És allò de dir... un per germà, no? Un per germà, no? Un per germà. I si no ens esbarallem a pagar-ho, perquè també... Això és molt important, també, no? Encara que aquell a la paret és sensacional. Aquell d'allà us agrada. Aquell, bueno, és que aquell impressiona només entrar. Tu quan has entrat, ja ho dic directe, eh? És allò que dèiem, que quan entres sempre hi ha alguna cosa que es crida l'atenció, eh? Per això el tens posat allà, punyetero. No! Aquella llumeta allà al racó, que fa pujar l'aigua d'aquella manera. Allò li dona el toque. És molt fred. Sí, perquè això de tenir focus i... m'entens? Ah, aquest tipus de focus, dius. No, això sí. Això és correcte. Això és correcte. El que passa, per exemple, quan posen els halògens. Aquests foquets petits, que t'enfoquen al quadre, llavors et fan rodanxes. És color blanc, allò directe. Color blanc. Es menja, al ser tan potent, se't menja el color. Sí. Llavors, què passa? Que sempre la pintura ha de ser amb làmperes indirectes, media luz que dic jo, i llavors què passa? Que el quadre agafa la seva força. Ah, aquest ja s'uneix, Aquest sí, el coneixes. Aquest el coneixes. El passeig, aquest el coneixes. Aquest fons, això és Tosa, no? Això és Tosa. Ah! Això és Tosa. El castell. Sí, això és el castell. Això està vist des de... Quan segueixes la carretera, hi ha un mirador que et queda tot a sota. Bueno, jo he conegut, perquè nosaltres hem estat aquí per passeig, amb algun hotelet d'aquests que hi ha passeig aquí, llavors es veu. Si són una persona gran i això, de seguida identifiquen, no? Ai, mira, goita! Sí.
Jo crec que entrarà bé, perquè és el quadre més o menys ideal per a les persones. Té una mica la barreja de tot. Sí. Jo penso que potser és el que s'identifica més, no? Sí, per la idea, per la idea, per qui és tot plegat, sí. I preus com anem? Com anem? Bé. Anem bé de preus, sí. Esclar. Si pares, com no? Sempre. Tinc els meus de preus. Posa'm uns quants. No? Des de pràcticament els 900, 800, 900, com a cosa més petiteta, llavors anem pujant gradualment fins... 2.500, 2.000, 2.400, van per aquí a les coses. No, però a mi aquest tipus de mida m'agrada. Va bé. Vull dir molt que... Bé. Vinga, bueno, som-hi. Vosaltres mateixos, doncs se l'emporteu, vale, sí, se l'emporteu, sí. L'ensenyeu amb els altres, vale. I bueno, escolta'm, ja ens veurem. Adéu, eh? Adéu i gràcies. Adéu. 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 Maco tot això. Això és un amo, però cap allà és un altre, ja. Ja, no, no, però és que ens fa gràcia, perquè hi ha aquests ceps antics. Aquesta és autèntica. Aquest és per abans, aquest cep, sí, sí, 40 anys. Aquest cep que tenen 40 anys. Sí, sí. Aquí tenim les velles i aquí les noves, eh? Aquestes no, ara que em parlen totes. Sí, sí. No, és que pren pel·lícula de totes aquestes... Tota aquesta zona d'aquí, que és molt bonic. Això de Vilafranca, no? Sí, sí. Bueno, ells no. Ells són de... són italians. Sí, no ens en deuen entendre com ens reunem. Sí, sí que ens entenem, sí. I els hi fa molta gràcia tot això, perquè no, és molt diferent d'allà. Sí, aquí és bonic, com ja arribem, és bonic això, aquests plans. Sí, sí, sí. Molt, molt. D'aquí 4 dies ja hi haurà tots els pàmpols, ja. Sí, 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 voten. Molt bonic, molt bonic. El que hauria de ploure, que no vol ploure... Exacte, ja. Exacte. Això és lo fumut. Adéu! És un paisatge, el clàssico del Penedès. Muy llano, no hay casi montañas. Hay pequeñas colinas para pintar. Es muy... yo creo que tiene el punto concreto. En luces, en llanuras, en vegetación. Los meses de octubre, noviembre, se forman unas nubes que para mí son especiales, que al atardecer cogen unos colores rojos, amarillos, y bueno, para pintar yo creo que es máximo. He agafat el cavallet, talló. Aquell gros. El cavallet de fusta i... Hombre, això... Que pintaràs o dibuixaràs? He portat les dues coses. Jo volia dibuixar. Tinc ganes de dibuixar, tinc ganes de fer un apunt d'estructura. Molts records del Pep.
Anem allà, anem allà. Sí. On hi havia els arbrets aquells. Tirem cap allà? Sí, perquè en allà tenim. Tenim a més la visió del monestir. Sí. Què estàs buscant? Pedres. És que des d'aquí no es veu bé. Ah, no, no. Jo volia més. Ah, no es veu bé. Ah, vale, vale. A veure, allà, on allà. Vas ara? Ara vol. Cap aquí. Ah, cap aquí. No? Ah, vale. Ja està. Vale. Ja em posaré aquí. Molt bé. Vale. Pues ponte aquí. Adéu, eh?
M'he quedat bloqueado, però bloqueado, eh? Ara s'engega aquí, ara s'engega allà, és... Bueno, això no es pot presentar enlloc. Esto no se puede presentar, eh? Esto no se puede presentar. T'ho juro, eh? El dia que vens amb més ganes, la puta que em va parir. El que tens clar, se't fot fosc. El que et fot fosc, se't fot clar. No m'havia passat nunca, eh? Marina? No m'havia passat mai, eh? Quedava bloquejat. Quedava bloqueado. Quedava bloquejat, tu. Està canviant. A veure. A veure si lo salvo. Porque... Porque este no puede conmigo, ya te lo digo yo, la mare que el va parir. Quin collons m'ha de poder, aquest fill de... I ha estat a punt, estava a punt de coger el quadre i dir, a la puta merda! Adiós! Estava pintant uns murals en una església de Santa Coloma de Farners amb el Pujol Boira i va aparèixer ell. Ja portàvem unes quantes setmanes i normalment la manera era silenci absolut. Anàvem parlant de tant en tant i va arribar el Pere Lluís i no parava de parlar. Recordo que jo estava pujada a la Bastida. Jo quan la vaig veure vaig quedar parat, perquè em va fer molta gràcia, perquè vaig dir, però què fa aquesta dona aquí dalt, no? I vaig dir... I nena, què fas tu allà, allà dalt, no? Què fas tu allà dalt? I això ja em va sentar molt malament. Jo suposo que estava molt irascible llavors i vaig dir, què, amb l'escombra estic millor, no? Amb l'escombra estic millor. I a partir d'allà hi va haver una relació molt rara, durant una temporada. Després, cap d'uns dies, ell es va animar, anava pujant i clar, jo anava escalant més ràpid que ell. Feia una mica de por, tot s'ha de dir, tenia vertigen, eh? Una mica de por a les alçades. I ell es posava al darrere i... Nena, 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 puja, puja, puja! I pam, aprofitava, no? Pam. Doncs no sé, em va veure com un machista, diria jo. I un dia em vaig girar. Mentrestant, el Pujol Boira i el seu fill anaven dient, no sé quan duraran aquests dos, a veure quan duraran. Anaven fent apostes, quan li tornaria jo. I un dia li vaig tornar. Nena, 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 li vaig deixar els 5 dits gravats. Des de llavors, la relació es pot dir que ha estat magnífica, perquè jo no he pogut anar a pintar amb ningú més paisatge, eh? Que amb el Pere Lluís. I ella sempre, en tot moment, està doncs, mirant a veure què podem fer, a veure, anem aquí, anem allà, vull dir, sempre hi ha una entesa, hi ha una compenetració. Nosaltres tenim una entesa molt, molt bé i com a persona, bueno, només tinc que dir que és fabulosa per mi. Adéu, eh? Marca la bandera. Marca la bandera, Marco.
Mira, Queda allò. Què? Què fa vostè? Vaig donar-nos per aquí. D'allò. Que si hagués fet sol, que eres anat allà fora i sempre camina per allà fora, perquè és clar. Ara un dia d'aquests vindré i... Bueno, una de donar-te un cop sempre. Sí, home, sí, sí. Hi ha pressió i tot això. Bé, bé, bé. Què? Pujó baixa. 13,5, 12, 12,5. Està bé, està bé. 7,3. 7,3? 7,3. Sí. 7,3? Sí. No pot ser, això. De mínima. De mínima? 3 de mínima. No, no. De mínima. Estàs desorientat. 3 de mínima. 7,3. Ah! Home! Doncs apa, vinga. No, no, jo no dic res, nen. Tranquil·la, tranquil·la. Suposi ell, posar... A veure... A veure... A veure si està a 35 i a 5. A 35, aquest. Calla, home, calla. A 35, diu. A veure quan està. No va bé. Ja ho veurem. És igual, si no va bé és igual. A veure... No, home, no. Que penses que té febre? Calla, home. Bueno! Què passa? No m'ha fet ni un petó. Que sí? No, no, no. Alto, que vull viure 20 anys més o 30, home, si em matarà. I més, de 20 o 30. Bueno, bueno. Així es vau d'allò, va portar encara... Els llis de la Mare de Déu. I tant, i tant. Sí. Hosti, però si allò, deu semblar un jardí. Mira, saps què? Hasta m'han posat un renom, que dic, hosti. Un renom? La dona dels llis. Home. Perquè, escolta, Goita, és el compliant d'un. És el compliant, hasta em dono amb aquests... I cap als llis. I cap als llis. I esclar, em veuen sortir amb aquells llis blancs, i tant aquells macos. Mira, la dona dels llis, i em diuen... I escolta l'Església, contents. I la Mare de Déu? La Mare de Déu de Montserrat. Contenta. I el Sagrat Cor. La Mare de Déu, oh! Bueno, i què? O deu estar contenta? Quan la deu veure, deu fer... Ui, la fina dels lliris! Ui, la fina dels lliris! Oh, és que vols que digui, nen? És així, és això. No, no, però... I ja està. I amb el Sagrat Cor no hi va? Sí. Ah, també. A la Mare de Déu de Montserrat i el Sagrat Cor. Ja t'ho dic. Per això, hòstia, i escolta'm... Collons! Tot el dia em veuen... Collons, tu, la Mare de Déu, allà! Quan la deu veure, la Mare de Déu de Montserrat? Bueno, però, escolta... Escolti, no. Quan la deu veure, que està allà així, amb la bola... No! Quan la deu veure, deu dir... Però, guai, que gràcies a Déu estem bons. Una dona... Això sí. Ah, això sí. Ens donen salut de moment, sí. Doncs ja està bé. Vivitus i culiando. Bueno... Estem tots guaitolell. Si fa bo... Setmana que ve farem les sortidetes. Sí, home. I ja està. Però si ell mateix sol, escolta... I ja surt vostè sol o què? No. Que té por? Sí. Però por de què? A veure, digue-m'ho. Por de què? Sí, jo no ho entenc. De caure? Sí. Ai. Ves, home, ves, ves. Però si ja està el Pep. Està el Pep li fa. I el Pep? El Pep. I aquí té... Escolta... Sí, i la Marta. Ei, la Marta. Home, home, vostè ha de posar el bastó bé, ha de fer així, quan pugi amb un bordillo, pam, firme, i llavors, clac. Esclar. Està, però vostè el que fa és que mira i quan veu el bordillo fa així, ep, ep, vinga va, au, ep, ep, això no s'hi val, no, no, això no s'hi val, vinga va, que només té fet així, bueno, bueno, i si vols dir-hi, escolta, va... No, que en tinc. Prefereixo que els porti a la Mare de Déu. I el Sagrat Cor. I la Mare de Déu que em guarda. Molt bé! Això m'agrada. Bueno! Bueno! Adéu! Adéu! Thank you.
dono, vols? Sí. No, vol, va, vol un dono. Tu vas un dono. Sí. Després, vols unes estimades, perquè de petites no n'hi ha, noi? Sí, cueta. No en tens, oi? Estimadeta petita, sí. Estimadeta petita? Vaig a buscar. Com vols? Vaig a buscar. Porta, sí. Porto? Sí. Ara porto, eh? No, tia. Ah, no. Va, un per tu. Carai. Avui, avui saps quin dia és, avui? Sí. Ah, amico. Sí, i no. Avui és el dia del meu aniversari. Hombre! Ja ho sé, ja ho sé. El teu també? Avui? Avui faig anys. Jo també. Ah, doncs jo 60. 60? Doncs igual que jo. Estem iguals. Quina casualitat, no? Avui, avui, avui. Quina casualitat, eh? Si ho volem fer, no surt, això. No surt, eh? Jo estic igual, eh? Me gusta. Me gusta la pintura. Me gusta la pintura, me gusta la pintura. Me gusta la pintura. Me gusta la pintura. Pip, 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 pip. Oh, no, no juguis, eh? Pinta, perquè si no, no sortirà bé, això. Posa molta pintura, bueno. Ja saps que s'ha de muntar el pinzell? Sí. Mm? I això què serà, Marta? Pues mira, un nen. Ah, vale, vale, vés fent, vés fent. Un nen. Vés fent. Que no te gusta? Sí, que me gusta. Me gusta. Me gusta mucho. ¿Te gusta mucho? Sí, mucho. Bien, bien. Corai. Això que són els braços? Sí. Ah. Bueno. Està quedant molt bé, Marta. Què em sents? Sí, ho sento. Això és... Que és una faldilla? No. Els pantalons? Sí, són els pantalons. Molt bé. I ara, ostres, ara vaig a canviar de color. Molt bé. A veure... a veure què hi ha... Ah, no. Sí, sí, ja ho sé. Ui, què és això? Les mans. Ah. Les mans. Que, no, que té costures o què? Un, dos, tres i quatre. Ah, té quatre dits. Sí, ah. Té quatre dits, ah no, té cinc dits, sí. Ah. Aquí. Carai, quin dit. Carai, quin dit. No és que sí. No, no, està bé, està bé. Eh? Sí. Vale. Que no hi ha gris. Una mica de blanc. Una mica de vermell. Una mica de blau. I una mica d'aquest. Mira, ja tens el gris. Espera, espera. Mira, la sabatita. Molt bé, molt bé. La sabatita i ara gordiflor. Un què? Gordiflor, que és una teta molt gorda. Una teta ara, molt gorda? Però, que és un nen, que és un nen. És un nen, home, clar. Que li volies posar una teta molt gorda? No. Ah, bueno, com ho has dit? Perquè és un nen. Ah, clar, home, com si és un nen. Una teta gorda no. Ara has de fer el terra. No, ja l'he fet. Ah, i l'altre blanc. Què? Eh? El què? L'altre blanc. Ho deixes així blanc? L'altre? Sí. Ah. És que ja estic del dibuix. Ah, ja estàs? Sí. Per qui serà? Que me'l donaràs per mi? Sí. Sí? Sí. Aquest serà per mi? Sí. I ficaré, Marta, 4 anys. Que el trec. No, ara és que s'assequi una miqueta. Val. Vale? Molt maco, Marta. Au, corre. Ara traurem la bata. Està pintat. No, no, que això està sec. Escolta'm, molt bé. Ara saps què has de fer? Ja sé. Saps què has de fer? Ara te'n vas al lavabo i et rentes bé les mans. Què, Pep? Com va això? Bé. A veure. Hola. Qui és això? Tot això són dones que estan prenent el sal. Sí. I, aquest nen va a l'aigua amb el seu pare. Bueno, i aquest nen què fa?
Pues portem-me a tabàs. Ah, saps qui posaria jo aquí? Què? Aquí posaria una altra sombrilla. Perquè la platja està molt plena, eh? Carai. Ets ràpid, eh? Eh? Què dius? Que ets ràpid dibuixant, no? Home, i tant. Molt bé. Sí, senyor. Molt bé, Pep, molt bé. Escolta, estic molt content, eh? Estic molt content, ho has fet molt bé. Et vas fer mal, home. Et vas fer mal, home. Escolta, Hola! Per molts anys! Avi! Molt bé! Quins glòmuls! Quins glòmuls! Sí, exacte. Però no me'n recordava del carrer, sí. Quin és? Has de pujar per aquest carrer? Sí. No, per aquí també. Per aquí, amunt. I no pujar damunt? Sí. A mà esquerra. A mà esquerra. Tens molta la dreta. Molt bé, gràcies. Miquel. Això és un taller de gravat només provisional, però no sé per quant temps. M'agrada molt com ho tens, tu. Sí, bueno, és el bàsic, és una casa bàsica. Hòstia, nano, no. I aquí és per fer, doncs això, obra gràfica i el torpio. Hòstia, nano, però si ja de tot això no havia vist res. Ja, ja. Hòstia, tu, ei. No, tu no havies estat fent molts anys. No, aquí no hi havia estat mai, aquí no hi havia estat mai. Hòstia, és bonic això, eh? Això ja és del 94, del 2004. Bonic això, eh? Ah, mira, que podem anar després al taller. Vale. L'escultura que estic fent ha canviat molt de quan el que tu coneixes. No, no té res a veure. Però si em fa una il·lusió terrible, perquè sempre et deia que jo vindria, collo, i mai... Però no t'organitzes. No, no, és com el que et dic, que m'agradaria venir algun dia per aquí a pintar això. Com que no pinto paisatges, jo no em vens a veure per pintar corall. Ah, exacte. Per pintor raro. Però vull veure l'escultura. Escultor raro. Vull veure l'escultura, vull dir que si vols anar... a mi em faria gràcia anar a l'estudi. Sí, sí, sí. Eh? Anirem. Vale. Anem a l'estudi? Vale. Vinga, anem a l'estudi. Hòstia, hòstia, tu. Això s'ha de forrar a fita de vidre. Alumini, música, ferro. Això amb uns jardins d'aquests, eh? D'aquests espectaculars. Només hi ha aquestes cel·les petites. O sigui, tot això és escultura sèrie. Això em recorda que tenies aquelles formes quan pintaves. Formes orgàniques, sí senyor. Això seria un original. Jo treballo una peça així. Tu fas amb això. I llavors portes... Ja. Això és plàstic, molt expand. Que després, aquestes, totes aquestes d'aquí han sortit de la mateixa anant fent canvis. Ja. Ah, bueno, vols dir de la mateixa que li vas fotre. Ho porto a la fundició, vale. Em salven l'original, i llavors aquí jo modifico i torno a portar. Són peces per portar a fondre, però aquestes s'han de fer fondre amb bronzo. Uh-huh. I això amb bronzo... Clar, primer tu treballes amb bronzo. Per expand i cera, una cera especial. Llavors fas el d'allò. Això el títol és paisatge arrelat. La idea del el dalt i el baix. I el baix. El paisatge. I aquesta altra també, per passa que és caríssima, això doncs val 2.000 i pico d'euros una peça. 2.000 i pico d'euros una peça. Això has d'estar molt segur quan vas a fondre un bronzo. Amb l'alumini no, l'alumini és barat. L'alumini amb 100 euros fas una cosa maca. Això és pedra. Això és pedra. Té més anys que això que estic fent, perquè jo ho vaig portar d'allà a Ribes, de Sant Pere de Ribes,
però em connecta molt amb les formes que estic treballant i ho tinc aquí com de memòria, sí, no sé. I són pedra? Pedra, sí, pedra... Sí, sí. Pedra picada. Sí, sí, sí. La idea dels, de la resta d'òxid, els sulfats, les acèquies, sí, sí, el regalim... Sí, sí, sí. És que en tinc ganes jo de venir aquí. Ja ho saps, només has de dir-ho. Tinc ganes de venir aquí. Agafar un tren des de Sant Vicenç, com et deia, i en una hora i mitja et plantes aquí. Tinc ganes de venir aquí i anirem a caminar per aquí. A mi m'encanta anar a caminar. Tu agafes el bloc de notes també? O vas amb fotografia tu quan pintes? No fas fotos dels llocs, no? Sempre és unes notes... Jo pinto... Però fas unes notes breus i després ho desenrotlles a casa. No, no. No, no és això. Vaig amb les teles... Però a vegades aquests quadres estan grans. Ah, sí? No, vaig amb el quadre petit. I després sí, allà sí, això és el que vull dir. Fas unes petites notes, doncs endavant. I potser jo m'hi apunto a pintar paisatges. I per què no? Perquè és una cosa com una assignatura pendent. Per què no? Que a vegades veig... Potser encara descobriràs. No, a vegades veig el paisatge segons quines hores del dia i segons quina època de l'any. I dius, ja m'agradaria pintar-ho, però dius, pintar per què? En el meu cas, Pintar per què? Home, per què? M'agrada més disfrutar-lo veient-lo. Bueno, potser jo vinc aquí. Em poso a pintar i t'agafen unes ganes terribles de pintar i pintes. Sí, no, escolta'm, vull dir... L'escultura ha vingut sense jo buscar-ho. Ha vingut a través del paper. Bueno, a través del paper. Del dibuix. Perquè començaves a fer aquells dibuixos i arrel d'aquells dibuixos vas decantar-te cap a l'escultura. Sí, me'n recordo quan estava a la Massana. Quan vas tallar va ser... Quan estava a l'escola Massana, que era quan es més o menys vam conèixer, els 17-18 anys. Sí, sí. Jo estava matriculat a l'especialitat de pintura, però que vaig pintar molt poc. Vaig anar-hi, em vaig matricular, però vaig fer molta gravat, ja. I jo veia els que anaven al taller d'escultura i pensava, dic, aquests estan sonats, allà picant pedres, allò que dius... I aviam, pretendre col·locar això amb algú, és que dius... És molt aparatós, no? Una infraestructura necessites. I no saps com, si m'haguessin dit... Si m'haguessin dit, d'aquí 20 i pico, 30 anys, tu estaràs així... Estaràs aquí... I jo vaig dir, no, perquè et vas ficant en un merder horrorós, de maquinària, de transports, de coses que et va venint sense tu buscar-ho, I de repente et trobes rodejat de ferralles d'aquestes. Però jo crec, que entre l'entorn que tens, la forma de viure que tens actualment, jo et trobo molt bé i et trobo integrat completament, Molt bé, sí, sí. Sí, i passa una cosa molt bona, que per exemple tu i jo podem estar 5 o 6 anys sense veure'ns, i el dia que ens veiem és com si fes 2 dies. Sí, ara mateix. És curiós, això. Sí, ara mateix. O sigui, ara mateix he vingut aquí... Potser quasi bé un any, ara que no ens veiem. Més, un any i mig. De quan vaig venir a comprar el cotxe a Vilafranca, un any i mig. Vinc aquí, et vinc a veure, i és com si fes unes hores que ens haguéssim trobat. Vull dir, sempre ha sigut... Almes bessones, no? No, però sempre ens hem entès bé. Sí, home. Jo crec que tu i jo sempre hem connectat molt. A mi em va fer molta gràcia un dia que em diu, escolta, Pere Lluís, això m'ho vas fer. Em vas dir, hosti, Pere Lluís, però així, tot ceremonial. Angoixat. I em diu, hosti, Pere Lluís, diu, escolta, diu, he fet una cosa molt mal feta. Diu, m'he vengut un quadre teu. Diu, sí, molt bé. Llavors, sí, un quadre que jo li havia donat a ell, li havia regalat. Estava en una situació una mica precària, em va venir el que li va agradar, dic, com venc. Pues molt bé. Vaig pensar, dic, com vinc, si ja això, si això et va treure d'aquesta situació precària, ho trobo estupendo. Mira, ara aquest que t'he portat, si vols, se'l pots vendre. Home, no. Regina, aleluia. We are where we are.
Estamos preparados para profundizar en los aciertos y aprender de los errores. Y en Italia parece que vuelven de nuevo su mirada. Silvio Berlusconi. Gemma García, ¿cuáles son los últimos datos oficiales? ¿Qué tal? Buenas noches. Berlusconi obtiene un 45,6% y Beltroni un 38,6%, lo que le permite a Berlusconi gobernar de forma muy desahogada, incluso en el Senado. Me'n vaig a fer el sopar, tu. Bon dia, sí. T'has pentinat. I tu, tot molt bé? Ah, vés més pelat. Aquí em vull deixar les teles, tu. Em vull deixar les teles. Oh, Raimon. Home, boireta... Boireta se'n veu, però està bastant clar. Escolta... Vinga. Ah, vull que no et torni... Ah, vull que no... Que no et torni a agafar allò, eh? Què és allò? Del paper de vàter. Oh, i les herbes... te'n recordes d'aquelles? Que es van fotre un tip de riure? Sí, escolta, jo passava per això, eh? Eh? Dic, jo passava. Sí, tu passaves, però... Xic-xac, xic-xac. Oh. El cap amunt, cap avall. Què foties amb el cap amunt i cap avall? No ho sé, devia ser... Les contraccions. Les contraccions. Em sembla que devia ser allò que hi havia herbes, que fotia pessigolles. Que punxava el cul. I com no feia res, em devia aixecar. No sé. Què tenia? Hi havia alguna d'allò, alguna, com ne diuen, alguna ortiga, eh? Oh, però tu ets Sant Caganeti, eh, per anem a pintar. Jo tinc un problema, eh? Això, que tinc un problema. I aquella vegada que vas parar... Sí, vam anar a Cadaqués, em sembla, amb l'Antònia. Que vas parar d'allò, a la cuneta, sí, sí, i l'Antònia deia, hòstia, tu... És una vegada i he quedat grogui, eh? Grogui de què? Bueno, vam anar a una fira, la fina, em sembla que era Llançà, i... Hòstia, tu, em va agafar un mal de ventre i tenia... Saps aquests vàters d'aquests que estan al mig de la plaça, aquests portàtils? Sí. Que passen d'un lloc a l'altre. Sort que el tenia a prop. Que se sentia barbom, barbom. Calla. El tenia a prop. I... Però, no sé què em va passar, que tenia un mal ventre, però no hi havia manera de desbotar, tu. Hòstia, tu, vaig començar a suar, i al cap de molta estona, potser vaig estar una hora allà dintre, o més, de gent allò ocupat. I... Ai, no em faci riure. Sí, sí. Ai. I bueno, al cap d'una hora o més, ja vaig deixar tot el merdellà. Però vaig sortir grogui, tu. Ara... I em vaig estirar en un banc que hi havia entre els vàter d'aquest i la taula. La taula de la parada. I vaig estirar allà.
veu que em vaig posar blanc, blanc, blanc. I passava gent i tothom diu que em mirava i no veia res, eh? I la fina estava allà tota amoïnada perquè em sap què fotia pa. I diu, és que si semblaves mort. Escolta! Estirat en un banc. Escolta, per això sempre portes el rotllet. Ah, sí, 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 eh? Portes el rotllet preparat. Au, oh, vinga, va, tira. Vinga. Au, va. Anem a la tarea. A trabajar. Anem a la tarea. A trabajar. No, anem com els inventors. Avui al mar, guaita. Oh, Judit. Hòstia. Jo em posaria cap allà, com el dia que va anar. Jo em fotré per allà les pedres. Vinga. Jo quan vinc aquí, el primer que faig quan arribo és contemplar-ho. Veig aquests colors que cada segon que passa, cada segon canvia. Ara és blau, ara és verd, ara és gris, ara és fúcsia, vermellós, grogós. O sigui, els matisos que té el mar, els colors. Al mateix temps que jo estic aquí, de vegades m'assento, el contemplo, i me'n dono compte d'un tema, i el contemplo, l'admiro, el respiro, perquè el mar no és només aigua i mirar, sinó que és respirar, és notar aquell olor, aquell va i ve de l'aigua, aquestes onades, aquests colors que té transparents, aquells verds, grisos, vermells. Amb en Raimon Colomer, que per mi és un gran pintor i un gran amic, jo crec que hem fet moltes campanyes, perquè ell és un home que ho dona tot. O sigui, és un pintor que quan es posa davant de qualsevol paisatge, de qualsevol marina, qualsevol pedra, ell treu tot el que té. O sigui, ell ho expressa, té una altra forma d'expressar que no pas jo. Pere Lluís, per mi, és un gran captador de la llum. Capta la llum del moment, si és el dematí, si és el migdia, si és cap al tard. Jo d'això, potser als principis, potser anava per aquí, però mica en mica doncs vas canviant i em sento més bé. Donar-li la meva interpretació no s'endevina tant, potser si és el dematí o si és la tarda, però bueno, és una altra manera de representar-ho. I que incideixo molt jo és amb el color, i és més estrident, de color, més agosarat de les composicions, més personal, diguéssim. La figura en mi no m'inspira. O sigui, a mi m'inspira el paisatge, el trobar-me davant d'unes pedres, simplement unes pedres. Una gran immensitat de terrenys, indefinits. Ara, això no vol dir que quan jo faig, per exemple, alguna platja, en algun moment poso figures. Poso figures que m'acompanyen a aquella platja, perquè no sempre són platges solitàries. O sigui, hi ha moments que les platges estan plenes, i en aquell moment hi ha parasols, hi ha barquetes, i després hi ha la platja solitària. Allà no fa falta. O potser sí que fa falta.
alguna persona que passeja, alguna persona que té un estel o simplement un nen jugant, forma part de l'ambient d'una platja, no? Ja està bé. Quines ganes de veure tot això. De què? No, de veure tot això que... El què? Un cop estigui tot. Ah, sí, home. Estaràs temps, eh? Molt de temps, eh? Quan... Vols fer un traguet? Home, tinc una mica de set, però veig que no... Home, si vols fer un traguet, no fas un traguet. Massa, no combina massa. Això és el més emprenyador que hi ha. Netejar els pinzells, però després anar a pintar. Hauria de portar 600 pinzells, jo. Mm. I un negre que em ventés. Una negra, vaja. Rosa és igual. Tu preferiries una rosa, punyetero? Jo sí, i tant, i blanca. Rosa i blanca. Rosa i blanca? Què vol dir rosa sí, i blanca? Home, si pots triar, sí. Eh? Si rosa triar, i blanca, sí, què vol dir blanca? Sí. De pell blanca. Ah. O, colló, potser una negra t'agradaria més? No. No? Ho tinc clar. Vale. Si em dones a triar... És punyetero. És punyetero, eh, Raimon? Jo potser vaig anar per primera vegada a Sitges, no sé, devia tenir 13 o 14 anys i em vaig quedar com a sorprès, no?, de veure el mar. Jo me'n recordo que ja vaig fer uns dibuixets, fer uns dibuixos i vaig dir aquí i haig de venir a pintar. Però bueno, van anar passant els anys, jo hi anava a pintar. Va arribar un punt, doncs, que a la meva vida hi va haver una separació traumàtica. I vaig decidir de cop i volta tallar amb tot i necessitava anar a algun puesto. Vaig arribar a Sitges, sol. Per sort vaig conèixer un altre pintor, es deia Miquel Lligades. Llavors aquest xicot, doncs, ell m'escoltava molt, m'ajudava. Em va buscar un lloc per poder viure. I a partir de llavors, jo crec que per mi Sitges va ser com un racó d'aquells que no penses en res, només pensaves en pintar, amb els teus amics, en parlar molt, i sobretot pintar. Jo en aquella època havia pintat 5 i 6 quadres al dia, era una bogeria. O sigui, en Miquel Lligades em deia, però què fas, però si tornes boig. Què és això? Què és tant de pintar? No ho veus que et tornaràs boig? Però jo, la pintura per mi, en aquell moment em va ajudar moltíssim. Jo crec que si jo no arribo a tenir la pintura, jo crec que he hagut d'anar a un psiquiatre, perquè estava en una època molt fumut. Passes per carrers i recordes aquelles èpoques. Tens records bons, tens records menys bons, però, en general, Sitges és una població que sempre m'atrau. O sigui, han passat els anys, hi ha molta gent, tot el que tu vulguis, però encara m'atrau.
O sigui, jo encara hi haig d'anar a pintar Sitges. Encara el necessito i el necessitaré sempre, per suposat. És com un casament que tenim, no? Entre Sitges i jo és... No sé, és com si ens haguéssim casat, no? Pintant? 60 anys? No, home, 60 anys pintant, no. Des de quina edat vas començar? I quan ho vas tenir clar que volies? Jo? Com a opció això, com a opció vital, com... Vital, allò que necessitava, potser... Més que vital i professional, vull dir, una necessitat? Sí. Jo crec que als 16-17 anys, ja va ser una cosa que... Jo no estava a pintar. Jo me'n recordo que, per exemple, quan era jove, els meus amics sortien i em deien, escolta tu, però que no surts amb nosaltres. Jo quedava a casa a pintar. I pintava. Els diumenges, els dissabtes. A casa, i sempre paisatge. A casa. Sí, feia paisatges, feia bodegons, feia una mica de tot. Llavors, què va passar? Jo vaig començar a anar amb un amic meu, que també havíem sortit a fora a pintar, però clar, enfrentar-te des de un lloc tancat a fer un bodegó a fora, davant del camp, tu ets una formigueta i veus tot allò, i dius, bueno, què passa aquí? I em vaig com a ofegar. La persona que no pateix davant d'una tela, malament rai, no? És que la gent de vegades això no ho entén, perquè diu, però a veure, si fa 50 anys que pintes, com pot ser que et posis a fora, et posis a davant d'un paisatge i m'estiguis dient que encara estàs nerviós, que encara pateixes, i tant que pateixo. I sempre li dic el mateix, això m'ho pregunten molt, encara em poses nerviós quan estàs pintant? I dic, oh, i tant, i molt, i se m'asseca la boca, perquè dels nervis que agafo, no? I dic, home, és que si no patigués, voldria dir que hi he arribat, on tenia que arribar. Llavors... I si no patissis també voldria dir que no tens capacitat d'emocionar-te davant d'una cosa. Exacte. I un pintor... Tornem, és que tota l'estona donarem voltes al mateix, no? El pintor és el que és capaç d'emocionar-se i transmetre això, vull dir, aquesta càrrega anímica. No és una cosa mecànica, no és com un clic d'una càmera de fotos, no és... sinó que al contrari, vull dir, estàs transmetent alguna cosa, vull dir, més que pintar, pariu. Per mi, lo important és cada dia quan surts, buscar alguna cosa nou. Un cel a mi em digui alguna cosa. Si no em diu res aquell cel, jo no puc pintar-lo. No es tracta ja de que sigui maco, no, m'ha de dir alguna cosa aquell cel, en qualsevol cosa. Li haig de trobar un altre sentit a les coses, no?